Avui, 14 de desembre de 2025, a la seu central del grup Circutor a Viladecavalls, s'ha portat a terme la 5a edició de l'Electromobilitat i Solidaritat. Per 5è any consecutiu, Circutor ha reunit més de 30 cotxes elèctrics, que s'han pogut conduir per un circuit obert entre les carreteres més emblemàtiques de l'entorn, de Viladecavalls i Terrassa. Els participants d'aquesta jornada han fet una aportació d'€1 per quilòmetre. Tots els diners recollits s'han destinat íntegrament a la Marató de TV3, aquest any dedicada a la investigació contra la malaltia del càncer. També s'ha pogut gaudir d'una xocolatada cuinada amb l'energia solar organitzat per l'associació Indian Ruai, o veure el sol amb un telescopi especial per a aquesta fita que han cedit per l'ocasió l'Agrupació Astronòmica de Terrassa. UG, per l'espai Trencaclosques, Viladecavalls.